abans d'entrar a la sala. Descarregueu l'aplicació ArtAccess al vostre smartphone. Cerqueu la pel·lícula a l'índex de tots els films o de Pack Magic i descarregueu-vos l'arxiu de l'audiodescripció. És recomanable fer-ho abans d'entrar a la sala. Pot trigar uns minuts en funció de la velocitat de la connexió. Dins la sala de projecció. Obriu l'aplicació i busqueu l'audiodescripció corresponent a la pel·lícula ja descarregada. Quan comenci la projecció, premeu Sincronitzar i espereu uns segons per a la sincronització i l'inici de l'audiodescripció. Manteniu la connexió a internet i el volum del mèdia a una intensitat raonable. És imprescindible portar auriculars.